Molt bon dia a tothom. Suposo que esteu aquí. Jo tinc un focus que m'il·lumina i que m'impedeix veure-us, però em consta que hi ha bastanta gent a la sala. Estic molt content d'estar aquí en aquesta jornada participant en una posició tan destacada com és impartir la conferència inaugural. I estic molt content bàsicament per dues raons. La primera és que entenc que la invitació comporta un reconeixement, el reconeixement al valor d'una feina que venim fent des de l'IGOP, des de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques de la Universitat Autònoma de Barcelona, en col·laboració amb altres institucions, com el Departament de Geografia de la mateixa universitat o l'Institut Metròpoli. Però, a més del reconeixement, també entenc que per mi estar aquí en aquesta jornada és una oportunitat d'aprenentatge. Ara ho comentàvem per aquí. És una oportunitat d'aprenentatge perquè, ràpidament ho veureu, jo no sóc una persona experta en equipaments culturals, ni molt menys en museus locals. No sóc una persona experta en aquests temes, però sí que mentre preparava la conferència me n'he adonat ràpidament que hi ha molts punts de connexió entre els temes que es volen tractar en aquesta jornada. Parleu de museus socials, d'obrir els museus, parleu de fer comunitat, i aquells temes que nosaltres venim treballant des de diferents punts de vista, però sobretot des de la perspectiva del que anomenem les infraestructures socials. Que ja ho avanço. Quan nosaltres parlem d'infraestructures socials, parlem de llocs de trobada, llocs de creació de vincles, de connexió social, que inclouen múltiples exemples. Es parla, per exemple, dels parcs i de les places, dels carrers vianalitzats, però es parla també i sobretot, quan es parla d'infraestructures socials, es parla d'equipaments de tota mena, que més enllà de la seva funció de prestació de serveis o de realització d'un determinat tipus d'activitats, són espais que almenys potencialment, si es dissenyen adequadament amb aquesta intencionalitat, poden ser un espai de creació de connexions socials, de creació o de construcció de comunitat. Abans d'endinsar-me en l'explicació d'aquesta noció de la infraestructura social, permeteu-me, però, que us expliqui breument quina és l'agenda de recerca que nosaltres estem seguint des de l'IGOP, com deia, en col·laboració amb aquestes altres institucions al llarg dels últims anys, perquè crec que té punts de connexió molt interessants amb el debat d'aquesta jornada i amb la reflexió més general sobre el paper dels equipaments culturals. Aquesta agenda de recerca, que ha donat lloc a diferents publicacions, permeteu-me, per exemple, que destaqui aquesta trilogia de llibres que ens ha publicat Tirant-lo Blanc, Barrios y Crisis, Efecto Barrio i Vidas segregades, Reconstruir Fraternidad. És una agenda de recerca que pivota al voltant de 4 grans temes. El primer tema és el tema de la segregació urbana, que ens parla de la tendència de diferents grups socials a separar-se entre si en l'espai urbà. La segregació urbana, en aquest sentit, és una conseqüència de la desigualtat social perquè diferents grups socials tenen diferents capacitats de tria del seu lloc de residència. Aquells que tenen una renda més alta tenen més capacitat de triar el seu lloc de residència i normalment s'apleguen en els mateixos barris i cada vegada més també en els mateixos municipis. Aquells que tenen menys renda, menor nivell socioeconòmic, en canvi, es veuen aplegats allà on els preus de l'habitatge i del sòl són més baixos. Per tant, la segregació és una conseqüència de la desigualtat, però a la vegada també és un factor que contribueix d'una manera molt important a la reproducció i a l'ampliació de la desigualtat social, perquè aplega aquella població que té un nivell de renda més alt allà on hi ha millors condicions de vida i més oportunitats, i en canvi concentra aquella població de menor nivell socioeconòmic allà on les condicions de vida són pitjors i les oportunitats socials són més minses. Quan parlem de segregació en els nostres estudis, parlem sobretot de segregació residencial, en el sentit que us l'estava explicant ara, que és la mare de totes les segregacions en l'àmbit de les ciutats i de les metròpolis. Però expliquem en el llibre de Vides segregades que la segregació és un fenomen multidimensional, que és un fenomen polièdric, si voleu, que té múltiples cares.
Més enllà de la segregació residencial, podem parlar, per exemple, també de la segregació educativa, tant en l'àmbit escolar, la segregació escolar, que és tan debatuda, tan comentada, però també la segregació educativa en àmbits extraescolars. La segregació en la salut, per exemple, en els circuits d'accés a la salut, sobretot en l'àmbit de la primària, la segregació en les xarxes alimentàries, però també, i de manera molt destacada, la segregació en la cultura. En el llibre de Vides segregades hi ha un capítol del Nicolás Barbieri que justament analitza aquesta qüestió i ell explica que l'accés a la cultura està fortament segregat, tant des del punt de vista de l'oferta com des del punt de vista dels patrons de consum de la població. Però a la vegada, convé recordar-ho, la cultura pot ser un àmbit fortament segregat, però també pot ser una gran oportunitat per generar espais de trobada, espais de mestissatge social, espais de mixtura, d'interacció entre grups socials diversos. El segon tema que treballem en la nostra recerca és el tema dels vincles comunitaris. Per vincles comunitaris ens referim als llaços socials que, més enllà de la família, de les amistats, de les relacions que establim amb els nostres companys i companyes de feina, són llaços que ens connecten amb persones d'una comunitat i que afavoreixen el sentiment de pertinença, de formar part d'alguna cosa que ens transcendeix, afavoreixen la convivència i la cooperació social. Els vincles o els llaços socials d'aquest tipus tenen una gran importància pel benestar de les persones. Per exemple, hi ha molta literatura que evidencia la importància dels vincles pel benestar subjectiu i per la salut de les persones. Tenen una gran importància des del punt de vista de la cohesió social perquè eviten l'aïllament i són una font de suport, de cures socials. I també són un factor molt important pel bon funcionament de les institucions públiques. La literatura sobre capital social, per exemple, ens diu que aquelles comunitats que són més riques en capital social, on hi ha més confiança, més sentit de reciprocitat entre les persones, més predisposició a la cooperació social, aquelles comunitats que són més vibrants, més participatives, en aquells territoris les institucions públiques, per tant, els equipaments, els serveis públics, funcionen millor. La mateixa literatura sobre capital social ens diu que els vincles comunitaris poden ser de diferents tipus. Permeteu-me que esmenti aquestes dues nocions perquè després les recuperaré. Els vincles comunitaris, ens diu aquesta literatura, poden ser de tipus bonding, que són aquells vincles que vinculen a aquells que ens assemblem molt entre nosaltres, perquè tenim una mateixa condició social, unes mateixes afinitats, uns mateixos interessos. Però també els vincles comunitaris poden ser de tipus bridging, aquells que tendeixen ponts entre grups socials diferents, per exemple, de diferents edats, de diferents orígens, de diferents condicions socials. Des d'aquest punt de vista, em sembla que una qüestió interessant a preguntar-se és fins a quin punt els equipaments culturals, com els museus locals, generen comunitat, contribueixen, com diu el títol de les jornades, a construir comunitat, a dinamitzar, a desenvolupar vincles socials i comunitaris, i de quin tipus? Si aquests tipus d'equipaments generen vincles bonding entre iguals o contribueixen a generar també vincles de tipus bridging entre diversos. El tercer tema que treballem és el tema de les polítiques de barris. Parlem de polítiques que impulsen programes de millora urbanística o social en les àrees urbanes més desafavorides o que experimenten processos de declivi. Són programes acotats en el temps, que poden tenir una durada de 4, de 8 anys i que impliquen una mobilització extraordinària de recursos. Per exemple, el programa Barris i Comunitats de la Diputació de Barcelona, el programa integral de barris per la millora de rendes de l'àrea metropolitana de Barcelona i, de manera destacada, el Pla de Barris de Barcelona, 300 milions d'euros invertits en els barris més desafavorits de la ciutat entre 2016 i 2024, o el Pla de Barris i Viles de Catalunya 2025-2029, que preveu una mobilització del voltant de 1.600 milions d'euros fruit de la col·laboració entre la Generalitat i els ajuntaments en els barris i viles més desafavorits de Catalunya. Són
Tots ells programes integrals de millora de barris i de viles que actuen en diferents fronts, sobretot en l'àmbit de l'habitatge i de l'espai públic. Però no només. El Pla de Barris de Barcelona, per exemple, té una línia d'actuació molt potent, destina pràcticament un terç de tots els recursos a actuacions en la millora educativa. Però també els plans de barris podrien i poden, de fet en alguns casos ho fan, actuar en el camp de la cultura, entenent que la cultura pot ser una eina molt important de generació de sentit de pertinença, de creació de comunitat, pot ser també una font d'oportunitats econòmiques, etc. Quin paper, per tant, juguen els equipaments culturals o equipaments més concretament com els museus en el marc de les polítiques de transformació de barris? Em sembla que també seria una qüestió interessant a discutir. L'últim tema que ens plantegem és el tema de la densitat institucional. És un concepte que ve de la geografia i que ens parla de la quantitat i de la qualitat d'institucions públiques que ens podem trobar en diferents parts del territori, en diferents barris, en diferents ciutats, en diferents municipis. Per exemple, quina despesa i quina inversió pública es fa en diferents territoris. O quina és la densitat i la qualitat de diferents tipus d'equipaments en diferents parts del territori. Les recerques que hem fet sobre aquesta qüestió ens permeten fer palès que les diferències no només existeixen entre barris dintre d'una mateixa ciutat, sinó que cada vegada més les diferències són molt importants també a nivell intermunicipal. Existeixen fortes desigualtats entre municipis en els recursos municipals. De tal manera que la població amb menys nivell de renda tendeix a concentrar-se en aquells municipis que tenen menys recursos per atendre les necessitats de la seva població. I al revés, la població amb renda més alta, segur que tots teniu en el cap molts d'aquests municipis, s'aplega en aquells municipis que tenen una base fiscal més forta i, per tant, més capacitat per prestar serveis de qualitat a una població que, en canvi, té menys necessitats socials. Una qüestió que em sembla que seria interessant explorar és quines implicacions tenen aquestes desigualtats en la distribució dels recursos municipals des del punt de vista, per exemple, de la disponibilitat, l'accessibilitat i la qualitat dels equipaments culturals. O fins a quin punt les administracions supramunicipals, com la Diputació de Barcelona o la Generalitat, per exemple, contrarresten o potser, en alguns casos, poden arribar a agreujar les disparitats intermunicipals des d'aquest punt de vista. Aquest últim punt, el tema de la densitat institucional, ens porta de ple al debat sobre la infraestructura social, sobre el que m'agradaria centrar la darrera part ja, o bona part ja de la meva intervenció a partir d'ara. Com he dit, crec que aquest tema de la infraestructura social és un tema que connecta fortament amb algunes de les qüestions que es plantegen en aquesta jornada. Dèiem museus socials, obrir els museus, fer comunitat. La infraestructura social és un concepte ampli, que, com passa sovint amb els conceptes emergents, en la literatura encara té uns significats disputats. No tothom el defineix de la mateixa manera. Alguns autors, per exemple, ens parlen d'un gir infraestructural en les ciències socials, que fa que disciplines com la geografia, la sociologia, l'antropologia, la ciència política, es mostrin cada cop més interessades en discutir qüestions relacionades amb la distribució, l'accessibilitat i els usos socials de diferents tipus d'infraestructures. Per exemple, les infraestructures de mobilitat, les infraestructures ferroviàries, un tema crític en aquests moments en el país. Però ens podríem preguntar també, per exemple, per la importància social de les infraestructures culturals. Museus, sales d'exposicions, sales polivalents, teatres, cinemes, centres cívics i comunitaris. Ens podríem preguntar per la seva accessibilitat social i territorial i pels usos socials que en fan diferents grups d'aquest tipus d'infraestructures. Hi ha qui defineix també les infraestructures socials com el conjunt de relacions socials de reciprocitat, solidaritat, suport mutu, que alguns autors destaquen que són tan importants per la vida de les ciutats com ho són les infraestructures físiques.
Pensem, per exemple, en la importància que tenen aquest tipus de relacions solidàries i de suport mutu en les ciutats i en els barris més desafavorits dels països en vies de desenvolupament, els països del sud global. Pensem, per exemple, en la importància que aquest tipus de relacions solidàries o de suport mutu van tenir en les nostres ciutats, també en el context de la crisi, en el context, volia dir, de la crisi de la pandèmia de la Covid-19 o davant de crisis climàtiques com els aiguats de la Dana de València. La qüestió crítica, en tot cas, com veurem després, és com diferents tipus d'equipaments de proximitat, també els equipaments culturals, potser els museus, poden contribuir a teixir aquests vincles de solidaritat, de reciprocitat, que reforcen la capacitat de resiliència de les comunitats en contextos d'adversitat. També s'ha definit, en tercer lloc, la infraestructura social com el conjunt de serveis de cures, de suport, de protecció, vinculats amb la salut, amb l'educació, els serveis socials, el treball comunitari, que fan possible la vida quotidiana i el benestar social. Allò que des de la sociologia s'anomena la reproducció social. El paper que aquest tipus d'equipaments, per cert, altament feminitzats, juguen des del punt de vista el paper que aquest tipus d'equipaments, volia dir, juguen en el manteniment, les cures socials, la reproducció de la societat al llarg del temps. En aquest entramat d'equipaments educatius, socials, de salut, potser els equipaments culturals també poden jugar un paper important. Però, sens dubte, de totes les definicions existents, la més popular avui és aquella que ens parla de la infraestructura social com aquell conjunt d'espais públics i quasi públics, parcs, carrers de vianants, places, biblioteques, escoles, centres cívics, també el petit comerç, els bars, que afavoreixen la sociabilitat i la connexió social, facilitant les interaccions tant dintre dels grups socials, vincles de tipus bonding, com entre grups socials, vincles de tipus bridging. Prenent les paraules d'un dels autors que popularitza aquesta expressió de la infraestructura social, Eric Klinenberg, que a partir del llibre del Palaces for the People, del 2018, el va traduir el 2020 Capitán Swing. Les infraestructures socials, diu aquest autor, són els espais físics i les organitzacions que donen forma a les relacions personals. Infraestructura social no equival a capital social, sinó que es refereix a les condicions físiques que determinen el desenvolupament del capital social. Quan la infraestructura social és sòlida, fomenta que amics i veïns estableixin relacions, es relacionin i col·laborin entre si. Quan està deteriorada, inhibeix l'activitat social i obliga a que tant les famílies com les persones que viuen soles s'hagin de valer per elles mateixes. La preocupació de Klinenberg per la qüestió de la infraestructura social neix en el context de la seva tesi doctoral, ja fa molts anys, que va donar lloc al llibre Heatwave, que es va publicar a primers del 2000. Allà, en aquell llibre, en la seva tesi doctoral, analitza els impactes d'una onada de calor extrem que es produeix a la ciutat de Chicago a mitjans dels anys 90 i que provoca un excés de mortalitat al voltant de 700 persones. Amb taxes de mortalitat, però, molt desiguals en diferents barris de la ciutat, fins i tot entre barris propers i amb característiques socioeconòmiques compartides. En la seva investigació, Klinenberg demostra que els factors més habituals que s'analitzen per explicar aquest tipus de diferències, la renda, el nivell educatiu, la composició ètnica de la població, l'estructura d'edats, no són factors realment determinants per explicar aquestes disparitats en els impactes de la onada de calor. En canvi, ens diu Klinenberg, allò que realment fa diferència és la densitat i la qualitat d'infraestructures físiques i organitzacions socials que afavoreixen les connexions socials i les relacions de suport mutu dins de les comunitats. En els barris on hi ha aquest tipus d'infraestructures que afavoreixen les connexions socials, les persones es coneixen, es recolzen mútuament i impedeixen que les persones grans que viuen soles, que són el col·lectiu més afectat per aquella onada de calor, morin soles a casa seva, que és el contrari
del que passa en aquells barris on les infraestructures socials són més precàries, de menor qualitat, són més escasses, on la vida comunitària està molt més desestructurada i actituds molt més individualistes, la gent no es coneix entre si i allà és on la major part de les persones grans que van morir soles. Les troballes de Kleinenberg coincideixen amb els resultats de diferents estudis que hem realitzat des de l'IGOP en el context de les últimes grans crisis. La gran recessió, per exemple, que esclata a partir que s'inicia a partir de l'esclat de la bombolla financera immobiliària el 2007 o la crisi de la pandèmia de la Covid-19. El que els nostres estudis indiquen, en la línia del que observa Kleinenberg, és que en igualtat de condicions socioeconòmiques, els barris que millor resisteixen les crisis són aquells on es combinen un conjunt de factors. Són barris, en primer lloc, on la gent expressa un sentiment de pertinença i d'arrelament al barri, a la comunitat. Són barris on existeix un teixit associatiu fort, dinàmic i, de manera molt important, amb capacitat d'incloure la diversitat social del barri. Un teixit associatiu, dinàmic i socialment inclusiu. Són barris on hi ha una tradició de cooperació público-comunitària entre el teixit associatiu i el conjunt d'equipaments i serveis públics en el territori. I són barris, finalment, on hi ha infraestructures socials de qualitat, que són el resultat, sovint, de lluites col·lectives, de demandes socials i veïnals, i que alhora afavoreixen, faciliten, promouen la participació i la cohesió comunitària. Tots aquests factors estan profundament interrelacionats. Es reforcen mútuament, de manera que, en conjunt, acaben creant el que anomenem ecosistemes socials resilients, entenent la resiliència com una capacitat col·lectiva, no només personal, per fer front a transformacions, a canvis socials accelerats o a situacions de crisi climàtica, de salut, econòmica, etc. Crec que aquesta reflexió sobre la importància de les infraestructures socials com un factor de resiliència davant les crisis adquireix una importància inqüestionable en el context actual que alguns defineixen com un context de policrisi. Vivim en un context de policrisi, de múltiples crisis, de crisis recurrents que amenacen constantment l'estabilitat de la vida. Però, més enllà d'aquesta qüestió de la resiliència davant les crisis, crec que la importància de les infraestructures socials es connecta amb molts altres dels grans reptes dels que abans apuntàvem, que ens conduïen cap a la foscor. Per exemple, les infraestructures socials poden ser espais de creació de vincles i de suport mutu en un context de creixent individualització i de crisi de les cures socials. Poden ser espais de dignitat social i de garantia del dret, de garantia de l'exercici efectiu dels drets socials per part dels grups socials més vulnerables davant de l'augment de la desigualtat i la segregació. Poden ser espais inclusius i segurs per tothom, espais refugi, no només refugis climàtics, però també espais refugi per als col·lectius més vulnerables, també per la població immigrada, alhora que poden ser espais de creació de vincles interculturals. Avui, en aquestes jornades, es veurà una experiència molt interessant de Londres en aquesta direcció. Espais que promoguin dinàmiques participatives des de la base, solidàries i inclusives davant del retrocés democràtic que suposa l'augment de l'extrema dreta. Es diu en el Plan Museos Más Sociales de 2015, un d'aquests documents que m'he llegit per preparar la conferència d'avui, que un museo cuya única razón de ser resida en aspectos expositivos, descontextualizado de la sociedad en la que se integra e indiferente a estas nuevas realidades, resulta obsoleto. En aquesta línia em sembla crític que ens preguntem, com crec que es vol fer en aquesta jornada, per exemple, de quina manera els museus locals poden contribuir a crear comunitats més conscients de si mateixes, més arrelades en el territori i amb un major sentit de pertinença i de cohesió.
Com poden afavorir, per exemple, els museus locals la generació de vincles i de capitals socials, potser a través de la participació i de l'estímul de llocs de trobada i d'interacció social que desborden la seva funció expositiva habitual. Com poden ser espais de connexió entre persones d'orígens diversos, de caràcter intercultural, donant compte de la nova diversitat social, però a la vegada posant en valor i reivindicant diversitats de tota mena, diversitats funcionals, diversitats d'orientació sexual, diversitats d'origen, per cert, diversitat de condició social, etc. O com poden també els museus ser un instrument per estimular la participació igualitària, la consciència democràtica i la capacitat de resiliència davant del retrocés democràtic. Per tot això, crec que la reflexió al voltant de les infraestructures socials i en particular dels equipaments de proximitat avui està adquirint una importància inèdita en l'àmbit acadèmic, en l'àmbit de les ciències socials en particular. Una preocupació de la que ens fem ressò en el projecte TEDIS, que és un projecte finançat per l'Agència Estatal d'Investigació, amb participació de diferents equips de Barcelona i d'altres ciutats, on posem el focus en dues grans qüestions. La primera fa referència a la distribució socioterritorial dels equipaments públics de proximitat i la seva presència en particular i la seva accessibilitat per als barris més vulnerables. La segona qüestió fa referència a l'impacte que tenen aquests equipaments de proximitat en la dinamització comunitària, especialment en aquests contextos urbans de major vulnerabilitat. Dues qüestions que vinculem amb dos debats que anomenem el debat de la política de la provisió i la política de la relació. La política de la provisió fa referència a aspectes com la densitat, la diversitat, la qualitat, l'adequació i l'accessibilitat dels equipaments i del conjunt d'infraestructures socials en diferents parts de la ciutat o de les metròpolis i per a diferents grups socials. Una qüestió per la que resulten de gran utilitat les anàlisis socioterritorials que superposen els mapes dels equipaments amb els mapes de la segregació o de la vulnerabilitat urbana i que ens permeten observar, per exemple, de manera preliminar, aquestes dades són dades molt preliminars, que a l'àrea metropolitana de Barcelona la presència d'equipaments culturals en les seccions censals més benestants és un 40% superior que el de les seccions censals més desafavorides. I que, de fet, aquestes diferències en la distribució territorial dels equipaments són més grans fins i tot en el cas dels museus. Una qüestió, per tant, que ens fa pensar en l'accessibilitat socioespacial, socioterritorial d'aquestes infraestructures culturals. Una qüestió que adquireix encara més importància quan tenim en compte els grans valors que aquest tipus d'infraestructures socials i culturals poden tenir en el territori. Aquests dos autors, aquests dos professors de la Universitat de Cambridge, Kelsey i Kenny, ens parlen, per exemple, d'aquests tres grans valors de les infraestructures socials en el territori. Parlen del valor econòmic. Les infraestructures socials són llocs que atrauen i que retenen persones i activitats que generen valor econòmic en el territori, per exemple, comerços i espais de restauració. Creen oportunitats de feina i poden arribar a promoure i a reforçar capacitats personals que són valuoses pel mercat laboral. També parlen, Kelsey i Kenny, del valor cívic de les infraestructures socials. Les infraestructures socials de qualitat generen identitat i orgull comunitari, sentit de pertinença al lloc, alhora que estimulen i faciliten la participació en la vida col·lectiva, que és justament el contrari del que passa en els llocs que la literatura anglosaxona anomena els left behind places, els llocs que queden enrere, aquells llocs en els que aquells llocs que són viscuts per la gent, com a espais, com a llocs decadents que generen desesperança, on predomina la desconfiança social i on diferents estudis ens diuen que és on més està creixent l'extrema dreta a tota Europa. Per últim, ens parlen aquests autors també del valor social de les infraestructures socials. En la línia del que ja hem anat comentant, almenys potencialment aquestes infraestructures poden generar
vincles socials que poden ser, per una banda, una font molt important de benestar personal. Kelsey Kenny, per exemple, esmenten en aquest treball diferents estudis que vinculen la relació entre salut de les persones i presència i qualitat d'infraestructures socials en el territori, i alhora reforcen aquestes infraestructures capacitats col·lectives relacionades amb la cooperació i el suport mutu. Aquestes últimes consideracions ens porten al debat sobre la política de la relació, sobre allò que nosaltres anomenem la política de la relació. La premissa de partida és que, de la mateixa manera que no tots els equipaments són infraestructures socials, no tots els equipaments són llocs de trobada i d'interacció social, tampoc no totes les infraestructures socials, els llocs de trobada i de connexió social, tenen capacitat de crear comunitat. Perquè puguin acomplir aquesta funció de construir comunitats, de crear comunitats en la línia del que es planteja en aquesta jornada, han de tenir una determinada intencionalitat estratègica, s'ho han de proposar, han de voler fer-ho, han de tenir aquesta visió. Més enllà, per tant, de la seva funció estricta com a contenidor d'activitats o com a plataforma de provisió de serveis, els equipaments s'han de concebre a si mateixos com a constructors de comunitat. I per poder complir efectivament aquesta funció s'han de donar un seguit de característiques que nosaltres emmarquem dintre d'allò que anomenem les 5 P's dels equipaments comunitaris. Diem, en primer lloc, que els equipaments han de ser públics i no m'estic referint a la titularitat. Quan parlo del caràcter públic dels equipaments, vull posar l'accent en el fet que han de ser espais oberts i inclusius, que reflecteixin la diversitat del territori entre les persones usuàries. Que les persones que acudeixen als equipaments s'assemblin a aquelles que viuen en el territori. El projecte, per exemple, del Laboratorio Permanente de Público de Museos del Ministerio de Cultura, una altra d'aquestes coses que he consultat per preparar la presentació d'avui, recopila dades sobre el perfil dels visitants dels museus estatals i demostra que el perfil dels públics d'aquests museus és poc representatiu de la societat. El que reforça l'imaginari que els museus, ens diu aquest estudi, són institucions elitistes, amb una clara infrarrepresentació dels grups socials més desafavorits i amb menors nivells de formació, però també de grups com joves i adolescents, sobretot homes, i persones grans i persones d'origen estranger. Aquesta és una conclusió a la que ells arriben observant els museus d'aquesta xarxa estatal. Hauríem de veure si els museus locals responen o no a aquest patró i quines diferències hi ha. Però en tot cas em sembla que és una pregunta crítica. Quan s'assemblen els públics dels nostres equipaments a la població que viu en els nostres municipis i en els nostres barris? El mateix projecte del Laboratorio Permanente proposa un seguit de mesures per reforçar la diversitat social entre el públic dels museus, que tenen a veure amb la visibilització dels museus com a llocs accessibles i oberts per tothom, a través, per exemple, d'un enfocament lúdic i participatiu que elimini barreres físiques i simbòliques al seu accés. El debat segur que és molt més ampli, jo us he advertit, no soc cap expert en museus, però em sembla, en tot cas, que és una qüestió d'enorme interès. La segona P fa referència a la proximitat dels equipaments, que és una proximitat que no ha de ser només física, sinó que ha de ser també relacional. Les infraestructures socials que creen comunitats són infraestructures que, ho hem dit abans, promouen espais de confiança i de seguretat entre les persones que hi assisteixen. Són espais que han de ser amables i acollidors, per exemple, perquè no estan plens de normatives ja a l'entrada que ens tiren enrere, o que tiren enrere especialment a determinats grups que no se senten convidats a entrar. Alhora, quan parlem de proximitat relacional, parlem també de la generació de vincles entre grups socials diferents, els vincles bridging als que abans ens referia, vincles intergeneracionals, vincles interculturals. Els museus penso que han de promoure allò que Marco Marchioni, des de la perspectiva de l'acció comunitària, anomenava les trobades improbables. El repte dels museus, per tant, no és només ser acollidors de la diversitat, sinó també, si volen crear comunitat,
generar vincles entre col·lectius socials diversos, vincles de reconeixement i de suport recíproc. M'avisen que tenim 10 minuts. I anava a explicar una anècdota del meu pare, que forma part del Consell de Gent Gran de Rubí, que, convidat pel Museu Municipal del Castell de Rubí, va tenir durant diverses setmanes un espai de trobada molt interessant amb infants de les diferents escoles de la ciutat, escoles moltes d'elles d'alta complexitat, per tant amb una gran diversitat d'orígens, on les persones grans els explicaven a aquells infants la història de la ciutat. Jo pensava, aquest és un molt bon exemple d'aquest tipus de trobades improbables que un museu pot promoure, entre persones grans i infants, entre persones d'orígens molt diversos. El meu pare els explicava que ell també és immigrant i allà compartien experiències sobre les seves trajectòries vitals i les seves condicions familiars. La següent P, la quarta P, és la P de la polivalència, que té una doble accepció. Polivalència vol dir versatilitat, per tant, com els equipaments incorporen diferents tipus d'activitats adreçades a col·lectius amb diferents necessitats i interessos, però també vol dir flexibilitat, que ens parla de l'adaptabilitat dels equipaments a l'evolució de les demandes i de les necessitats socials. I que té a veure, per exemple, amb la capacitat dels museus de reflectir la nova diversitat social que caracteritza les nostres ciutats. L'última P és la P de la participació. Les infraestructures socials amb rellevància comunitària han de ser concebudes com a espais de coproducció, dissenyats i gestionats a través d'una participació inclusiva i sostinguda amb els grups socials, amb les comunitats de referència. Tornem al plan de museos más sociales que abans esmentava. Allà ens diuen que els museus socials han d'evitar el disseny de productes sense la implicació dels col·lectius destinataris, ja que sense aquesta implicació, ens diuen, és difícil assolir resultats destacables, resultats significatius. En canvi, els museus socials han de promoure la implicació de col·lectius en les diferents fases del procés, en la fase de la conceptualització, de la definició i de l'execució, utilitzant fórmules, a més, que permetin avaluar la satisfacció dels públics i els impactes socials que les nostres activitats tenen, que les activitats d'aquests equipaments tenen en el seu entorn comunitari. Ara sí, vaig acabant. Entenc que la idea d'obrir els museus, de fer comunitat, a la que fa referència al títol d'aquesta jornada, ens parla de tot això que recollim en el projecte TEDIS i que forma part de l'agenda d'investigació de les infraestructures socials. Parlem de museus socials, accessibles i empoderadors de les comunitats més desafavorides, de museus que responen a aquesta lògica de les 5 Ps, museus inclusius, pròxims, polivalents, proactius i participatius. Museus que han de promoure, es deia abans a la presentació de les jornades, aliances i col·laboracions amb altres equipaments, amb altres serveis i amb entitats del territori, esdevenint un actor de referència comunitària. Museus que, en definitiva, guanyen rellevància social perquè contribueixen a crear comunitats més arrelades, inclusives i participatives, amb èmfasi en els territoris i els grups socials més desafavorits. Per això jo crec que aquesta jornada té tant d'interès i em fa tanta il·lusió que m'hi hagueu convidat, us ho deia al principi, perquè situa els museus en el marc d'un debat més ampli sobre el paper dels equipaments culturals i del conjunt de les infraestructures socials municipals davant dels reptes del moment crític en què vivim. Aquestes eren les aportacions que volia fer. Molt de gust, ara respondré, en la mesura que pugui, a les vostres preguntes. Moltes gràcies. Hola, sí. Moltes gràcies, Ismael, molt interessant. Hem pres notes de moltes idees que ens has donat avui. No sé si a la sala hi teniu alguna pregunta que vulgueu compartir amb l'Ismael per fer-li. Sí, allà hi ha una, sí. Si us podeu identificar, sisplau, dir qui sou i d'on veniu. Bon dia, soc Mireia Foraster i vinc del Museu de Gavà.
Ismael, moltíssimes gràcies. Crec que tornarem a reprendre la xerrada per aprofundir. Volia compartir una reflexió, però una mica interpel·lant. Tinc la sensació que l'objectiu estem aquí per contribuir a la socialització, diguéssim, i creació de comunitat des de les institucions, però que tanmateix tinc la impressió que en els darrers anys ha estat la mateixa administració que ha debilitat moltes d'aquestes comunitats que ja existien i s'organitzaven a través d'associacions, d'altres col·lectius, de centres culturals, fins al punt d'ofegar-les i fer bastant inviable la continuïtat pròpia d'aquestes comunitats informals. I això em portava a una segona reflexió, que també tinc la sensació que en els últims anys aspirem a que la comunitat es relacioni i es socialitzi sota el nostre paraigua i dins d'uns marcs de participació amb un relat prèviament definits, diguéssim, que no els deixem que funcionin d'una manera prou lliure. Era una mica veure com encaixava aquestes relacions no formals i no sota el paraigua de l'administració en aquesta proposta i en aquest full de ruta que ens proposem des dels museus. Em sembla un tema extremadament rellevant, perquè abans em referia a les dinàmiques de canvi social que els equipaments han de reconèixer i a les que s'han d'adaptar. Una de les dinàmiques de canvi social més importants que tenim avui en els nostres barris i municipis, a més de la creixent diversitat d'orígens a la que ja he fet referència, és justament l'emergència de noves realitats associatives, de noves formes de participació que no adquireixen, que no s'ajusten al format tradicional de les associacions formalment constituïdes, que formen part dels registres d'entitats, que tenen uns interlocutors clarament definits, que estan disposades, i perquè a més estan habituades també a participar a través dels canals formals de participació. Hi ha moltíssimes noves realitats associatives d'agrupació per afinitats d'interessos, de recolzament, d'ajuda mútua, per exemple, entre les comunitats migrades, però no només, que des de les administracions sovint crec que no les tenim prou identificades, prou reconegudes, i que, per tant, això introdueix un biaix molt important en els canals de participació, perquè aquests canals de participació normalment van a buscar aquelles entitats més conegudes i reconegudes, formalment constituïdes, on hi ha creixents dificultats per representar la diversitat social. Per tant, em sembla un tema crític i forma part d'allò que anomenava la proactivitat. Es tracta d'anar a buscar a la gent i no només esperar que vingui, i es tracta, en aquest exercici d'anar a buscar la gent, de reconèixer la diversitat de formes participatives, d'organització social i comunitària que hi ha en el territori. I es tracta també de fer-ho amb molta cura, com tu deies, perquè, en definitiva, els canals de participació el que han de fer és empoderar, és enfortir, és facilitar, és promoure, però el que no poden fer, com comentaves, és ofegar, és burocratitzar l'organització social, és imposar-li un seguit de normes que fa que es perdi el dinamisme d'aquests grups. En tot cas, em sembla que és una reflexió molt interessant. Alguna pregunta més? Aquí davant, Montse. Hola, soc Laura Costa i treballo a l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona. M'ha semblat molt interessant la teva exposició, Ismael, i jo volia, és una pregunta i reflexió alhora, com fer que aquestes infraestructures socials que has comentat
no sé com han de col·laborar o com han de tenir en compte la seva capacitat de generar vincles quan molts d'aquestes relacions socials s'han traslladat a l'espai virtual i passen a través de les xarxes. Vull dir, les xarxes s'han convertit, sobretot per determinats sectors de població jove, en espais relacionals, virtuals i que malauradament no propicien, penso jo, aquesta generació de vincles socials tan estrets que et proporciona la presencialitat. Vull dir, aquí crec que tenim un repte als espais culturals de com atraure i com fer que aquests debats o aquestes relacions que es generen en l'espai virtual puguin esdevenir-se físicament en els espais culturals. Jo crec que una resposta òbvia seria intentar estar present també en l'espai virtual, projectar-se en l'espai virtual, tenir-hi una presència i, per tant, des d'aquí també contribuir a construir un determinat tipus de relacions socials en l'àmbit digital que crec que no són les preponderants a dia d'avui. Però, més enllà d'aquesta resposta òbvia, jo reivindicaria, sobretot, el valor de la relació presencial, el valor de la relació cara a cara, de l'espai físic de trobada davant del que impliquen les xarxes socials en l'àmbit digital. Perquè, justament, les xarxes socials en l'àmbit digital, d'entrada, crec que contenen una paradoxa enorme. Són suposadament espais de vinculació, el propi concepte ho diu, són xarxes de connexió entre les persones, però a la vegada crec que ens individualitzen. Ens fan estar tota l'estona mirant cap avall, cap a la pantalla. És una discussió permanent, per exemple, que jo tinc amb les meves filles adolescents. Els dic que el mòbil i les xarxes socials és allò que et connecta amb les persones que no estan amb tu, però que et desconnecten d'aquells que estan amb tu. Pobres, això de tenir un professor universitari a casa, els faig fer aquest tipus de raonaments a vegades i a partir d'aquí comencem a discutir. Per tant, contenen aquesta paradoxa. Teòricament ens haurien de connectar amb els altres, però a la vegada ens desconnecten entre nosaltres i ens individualitzen, ens aïllen. A la vegada, penso que hi ha un altre risc molt important, que és que les xarxes socials són una font de creació de vincles d'allò que hem anomenat aquí, dels vincles de tipus bonding. Els algoritmes, en aquest sentit, són una font brutal de segregació social. Segurament un dels grans absents, ho hem dit moltes vegades amb el Ricard Gomà, amb qui vam coordinar aquest llibre del Vides segregades, és un dels grans absents del nostre llibre, la segregació en l'esfera digital, que avui és un dels motors principals de segregació, perquè les xarxes socials ens connecten amb aquells que s'assemblen amb nosaltres, per edat, per afinitats, i ens van formatant cada vegada més de la mateixa manera, de fet. I a la vegada ens desconnecten d'aquells que són diferents. Twitter ens posava en contacte amb aquells que estaven en posicions diametralment oposades a les nostres i en aquest sentit esdevenia un guirigall. Un espai permanent de confrontació perquè ens posava en relació amb aquells que pensaven exactament el contrari que nosaltres. Instagram, per exemple, això ja ni ho fa. És un espai que ens connecta única i exclusivament amb aquells que pensen en nosaltres, com nosaltres, aquells que tenen les mateixes preferències, els mateixos gustos, etc. Per tant, es creen, a través de les xarxes digitals, això que en la literatura anglosaxona s'anomenen els echo chambers, les cambres de ressonància, on només ens trobem amb aquells que pensen com nosaltres, aquells que tenen els mateixos gustos, les mateixes preferències, etc. Davant d'aquest tipus de tendències, jo crec que cal reivindicar, cal posar en valor les relacions presencials, el tipus d'interaccions socials cara a cara que equipaments com els museus poden promoure. Jo, si em permeteu, m'has fet pensar en una pel·lícula de Wim Wenders, Tan lejos, tan cerca, que al final... Sí, exacte, molt bé, sí. No sé si hi ha alguna pregunta més. Doncs, si us sembla, doncs continuem. Moltes gràcies, Ismael, per acompanyar-nos avui i per les teves aportacions. Gràcies.